Barcelona Imatges d'avui migdia acaba millor en el primer cap de setmana amb bona part de la planta hotelera oberta. Les ofertes de Setmana Santa dirigides als residents i l'arribada de turistes estrangers ha deixat en aquesta zona una ocupació del 75%. A la Marina d'Eivissa, els comerços que han obert durant les festes asseguren que han fet bones caixes. Bon vespre. Amb aquest pont llarg de 5 dies festius s'ha donat el sus a l'inici de la temporada turística. Per evitar els col·lapses circulatoris dels passats estius, el sector del lloguer de cotxes a Eivissa demana que la major de les pitiuses segueixi l'exemple de Formentera i que també limiti l'entrada de vehicles. Consideren que una flota de 20.000 cotxes de lloguer és excessiva i reclama que es prenguin mesures per evitar la massificació viària dels darrers anys. L'economia i el turisme marquen l'inici d'abril, però d'aquest dilluns de Pasqua també destacam aquestes altres notícies. Detectades restes de veles i una boia que podrien ser de l'embarcació desapareguda divendres quan navegava entre Salou i Eivissa. L'albirament s'ha fet des d'un helicòpter de salvament marítim a 43 milles al nord-oest del Cap de Formentor. Una embarcació roman a la zona, però de moment no ha trobat cap altre indici del veler ni de l'únic tripulant que el conduïa. El nombre de sales de joc a Balears va créixer un 20% el darrer any. Ara mateix n'hi ha més de 130 i la majoria es concentren a Palma i a les zones turístiques. Bona part d'aquest increment s'ha produït arran de la legalització de les apostes el passat mes d'agost. Rècord de vendes dels vins balears amb denominació d'origen i segells de qualitat. Durant l'any passat es varen comercialitzar més de 50.000 hectolitres, un 3,3% més que el 2016. El 80% de la producció es ven aquí i Alemanya i Suïssa són els principals importadors. Aquesta pinça permet fer fotos des del microscopi a partir d'un mòbil i el seu inventor és un jove mallorquí que estudia enginyeria biomèdica a la Universitat de Vic. Ramon Angosto ens ha obert les portes de casa seva fa la nit i ens ha explicat els beneficis d'aquest artilugi. I com cada dilluns de Pasqua, Campanet ha celebrat la Festa del Pi. Els joves l'han anat a cercar a Gavellí Petit, acompanyat pels xeremiers. Plantar la soca davant l'ermita de Sant Miquel ha duit més feina de la prevista, però finalment tot ha quedat enllestit perquè demà els quintos l'intentin pujar. La festa ha inclòs l'imprescindible berenar d'arengats.